què sabem de l'anomenada traçabilitat? Per a saber d'aquesta traçabilitat, per a què s'usa aquest medicament i com es controla i es vigila, el primer que hem de saber és d'on ve aquesta medicació. És la gran pregunta, com apareix aquesta medicació en aquestes clíniques privades. Primer perquè un centre privat pugui tindre un dipòsit i administrar, usar aquests medicaments necessita una autorització per part de la Conselleria de Sanitat. Això es fa a través d'una declaració responsable signada i s'estableix una relació amb una farmàcia que serà de referència d'aquest centre. El que necessita la clínica és un lloc idoni per a conservar, per a emmagatzemar aquests medicaments, és a dir, una nevera o un lloc on mantindre la temperatura que toca sense que la llum o l'aire li puga pegar, per exemple. I després cal parlar del control. La farmàcia que establisca aquesta relació a què hem fet referència en aquest centre velarà perquè tot estiga en regla, que no estiga el producte caducat, per exemple, que estiga en bones condicions o que no s'administren sobres. Què ocorre? Que en el cas d'Alzira desconeixem la traçabilitat del producte que presumptament aportava l'anestesista, l'origen, les condicions, d'on venia. Des del Col·legi de Farmacèutics recorden que aquest protocol que acabem de veure és per al medicament d'ús habitual al centre. Esto es otra cosa, esto es simplemente el hecho de necesitar medicación en la clínica para su uso. ¿Sabes? Entonces tienes que tenerlo en la clínica en buenas condiciones y tienes que tener la autorización por parte de la Consellería de Sanidad de un depósito de medicamentos.